considerem que encara que en aquests eh, sis solars es podran construir uns 115 habitatges eh, com a nombre és representatiu però no, no és una gran quantitat però és molt important perquè implica doncs la, la, la contribució municipal des del sector públic per potenciar algo que hi ha una, una, una demanda no?, de, sobretot de gent, especialment de gent de generacions més joves i també generacions sèniors que busquen un, llocs de vida comunitària per una fase doncs ja, per exemple quan es jubili